Bona vesprada, soc Àngel Soriano i voldria fer-vos un xicotet presentació de lo que serà el curs. Ja sé que alguns de vosaltres vau estar mirant ja per tal d'organitzar-vos una miqueta. Aleshores, el curs és el treball del Book Trader com a eina pel foment lector. Com anem a treballar? El curs està organitzat en 9 unitats. Aproximadament després veureu un calendari i per a assolir la certificació sí que serà necessari que d'alguna forma portem aquesta pràctica amb els nostres alumnes. Evidentment, per això en tingueu 30 hores més 10 del projecte i jo durant tot aquest temps vos estaré acompanyant per tal de portar, diguem-ne, a l'hora el projecte, per tal de que no penseu que esteu a soles per a poder portar-ho. El que sí que en tindrem és presentar aquest disseny d'una rúbrica que esteu utilitzant potser en els vostres alumnes, si estem treballant, per exemple, a la secundària o al batxiller, i aleshores així com poder participar a un concurs que des del col·legi en portem, en aquesta serà la seva tercera edició en obert, i que d'alguna forma sempre és l'objectiu no és un altre que fer a l'alumne protagonista d'aquest moment. Els objectius tinguem ací algunes diguem-ne que podeu llegir tranquil·lament, sobretot és sobre com poder fer aquest procés creatiu i com des del punt de vista del docent es pot servir el procés per avaluar certes competències també. El producte final tindreu ahí l'adreça, com podeu veure, ahí en tindreu fins i tot el butlletí d'inscripció, el formulari, i seria tot un plaer poder comptar amb vosaltres. La veritat que seria molt, molt bonic. Així tingueu alguns exemples, jo vos convide, són els finalistes i els guanyadors de l'edició d'aquest curs, d'aquest que hem començat, no, del 2016, i la veritat és que l'altre dia la presentació diguem-ne en viu és el que van estar comentant. Van dir quins eren els guanyadors, quines havien sigut les innovacions i bàsicament tingueu exemples de les formes que se poden fer. La veritat és que jo sempre, com vaig dir, recomanaria que deixeu llibertat als alumnes per a poder fer-ho, siguin unes pautes com anem a analitzar, però per tal que ells puguen expressar justament aquesta creativitat. Així tingueu la del 2015, de fa 2 cursos, i aleshores ho tingueu en aquest format diguem-ne, per utilitzar una altra eina també per a poder visualitzar-ho sense cap mena de problemes. Com hem seqüenciat? El curs comença el 12 de setembre, és a dir, va començar el dilluns amb la presentació i termina el 15 de novembre. I aquest mateix dia termina la data d'inscripció al concurs, perquè se pot escriure i després, finalment, si no ho podem portar, no passa res. Per aquest dia sí que haurien d'estar feta la inscripció, presentat la rúbrica i a veure si després assolir també diguem-ne la participació. Així tingueu les unitats, que avui és el que estaríem, i sí que m'agradaria fer-vos ressò que diguem-ne les 2 primeres unitats, que són una miqueta més teòriques, en un repte molt senzillet de fer a la plataforma de Moodle, diguem-ne que el dilluns 19 haurien d'estar fetes. Bàsicament és per tal després dedicar més temps a la part de l'avaluació dels aprenentatges, de quines rúbriques utilitzar i d'alguna forma la fase de com organitzar els nanos dins de la classe. La idea és que es comuniquem a través del xat o bé a través de Twitter, és veritat que soc una persona prou activa a Twitter, a través d'aquesta adreça de correu, on sempre, si són qüestions més llargues, ho podem d'alguna forma relacionar més, i bé també, si hi ha algun problema, en podem quedar a través de fer una videoconferència sense cap mena de problemes. Això sí, seria necessari que pactem l'hora, el dia, per tal que a tothom es vinga bé, sense cap mena de problema ninguna. I aleshores jo estic esperant que feu les presentacions, la gran part de la gent així que ja les ha feta, i la resta que vos animeu a entrar, a fer les participacions i començar el curs.
Els formats estan en PDF, en presentacions de Windows i d'OpenOffice perquè no n'hi ha cap problema i si n'hi ha només heu de comentar-m'ho. Aleshores, espero que gaudim d'aquest curs, com vos he estat comentant, i vos animeu també a participar al concurs de Book Trailers. Estem en contacte i ens trobem a la xarxa.